Molt bona hora a tothom. Comencem la televisió de la República. Per començar, us oferim una breu conversa amb l'editor de la República.cat, el Joan Puig. Molt bona hora, Joan. Bona hora. Com estàs? Content? Estem d'estreno. Molt bé, contents amb aquest nou projecte que s'afegeix a la sortida que va tindre el diari ara fa un mes i escaig. Vosaltres porteu des de CatMèdia uns quants anys ja amb el Directe.cat i amb altres mitjans de comunicació i ara vau decidir aquest estiu fer la República.cat. La decisió està presa de feia temps, inclús està presa abans que sapiguéssim com acabaria tots els fets d'octubre de l'any passat i del setembre. I vam decidir que canviàvem la web, canviàvem el nom i que més que tenia un nom que s'ha quedat per ser-hi, no? Que és la República. I un cop teníem tot això preparat, el passat 26 de juliol, dia Santana, van sortir amb el nou format i amb el nom de la República. Un diari que vol ser un espai que vol ser global, per això amb la proposta de crear la televisió ens hi hem apuntat, perquè creiem que pot donar nous mitjans, pot donar noves participacions de la gent, i per tant estem molt contents de que puguem tindre avui la televisió de la República. Què n'esperes d'aquesta televisió? Bueno, jo espero que sigui participativa, que aprofiti dels nous formats, que aprofiti de les xarxes socials i que, a més, doni veu a tota una ciutadania que està mobilitzada en un projecte, no? I per tant segurament podem tindre una bona expectativa del producte. Doncs ara els lectors de la República.cat i a partir d'ara també telespectadors de la República.cat o de la TV República, la República.cat, ja ho sabeu que cada setmana anirem penjant diferents vídeos amb entrevistes, anàlisis, debats, tertúlies, oi que sí, Joan? Exactament, i a més complementarà el producte que hem anat creant. Vull dir, fa poc també vam obrir l'apartat d'esports, la República Esportiva, hem obert una secció a la República dels Llibres i a més volem que aquest espai, aprofitant les noves tecnologies, pugui ser global. Un nou mitjà per un nou futur i per la República. Doncs moltes gràcies, et vull felicitar en primer lloc i donar-te les gràcies per la confiança en mi. Gràcies a tu, Eric, i endavant. I endavant. I vosaltres ja ho sabeu, la República.cat i tvlarepublica.cat.